decís que soy? Yo de Málaga. Yo de Sevilla. ¿Y tú? De Jaén. ¿Y vosotros? Yo de Córdoba. De Granada. De Granada. Yeah. ¿Y esos niños? ¿Son tuyos? ¿Son tuyas? ¿Los niños son de ellos? Sí, claro. Pobrecito, ¿qué años tiene? Pues, ¿cuántos años tiene? Díselo a la señora. ¿6 años? ¿Qué pena? ¿Y la niña también, verdad? Muy bien. Me he quedado viuda. ¿Te has quedado viuda? Oye, pues lo siento. La faena, ¿no? Claro. ¿Y tú, tu marido? Mi marido está ahí por allí, abajo, se quedó en Sevilla. Me vine yo con el niño. Bueno, he tenido que rogar hasta para darle comida a la niña. Quin dia? Ai, doncs això del teatre, mireu que són pàjaros. Nena, parla bé als avis, eh? Ai, però és avui. Clar, si estarem despistats, mira que portem temps amb el tema, eh? Ai, i falta molt. Bueno, encara queda una estoneta, però jo hauria de marxar al teatre a preparar algunes coses. Us volia demanar si us podeu quedar una estona amb les nenes. Sí, però ens ho hem de canviar, ens ho hem de vestir. I no es poden quedar amb el teu marit? El meu marit té nom, que ja t'ho hauries de saber després de tants anys. I a més ja saps que està treballant. Treballant a la botiga aquella de menjar raro. És almenys té feina. Sí, feina. Oh. Omplint el barri de turistes, de bars i de menjar raro. I som-hi. Mira que ets antiquat, de veritat, eh? A més, amb tot el que us va passar a vosaltres i als avis.
Mira, no comparis, eh? A més d'aquest tema, millor que no en parlem. Com que no comparis? Mira, és que no ho entén, no ho entén perquè ho vols amagar. És que no és cap secret. Bueno, mira, és igual, que no vull discutir. Jo marxo i torno una estoneta a buscar les nenes, vale? Sí, sí, adéu, mama. Adéu, noia. Adéu, mama. Després. Adéu. És que sempre estàs igual, eh? És que no hi ha manera. Aviat. Una pregunta. Què us va passar a vosaltres? Ai, és tota una història. És veritat que ballaves? Oh, sí, sí, ballava, sí. Ballava i feia de tot. Despullada? Nena! I tens alguna foto? Sí, sí, tant, i tant. Ai, no, però no, no. Quina vergonya, ah, vinga, no. Vinga, vinga. Que em fa vergonya, a veure-la. No. Sí, ai, vols dir? Ai, no ah, sé. Ah, ja, sí. Ja. Sí. Avia, avia, avia. No sé, ai, no sé. A veure. Però que guapa, mira. A veure. Ostres, estaves boníssima. Estava, sí. Però serà descarada, aquesta nena? Això són els teus gens del sud. Xx, tu calla, que també vens del sud. Ah, sí? Vens del Marroc? Ah, què dius? Què dius del Marroc, hombre? No, home. Mira, el meu pare va venir de Múrcia cap allà l'any 19 per buscar feina a les fàbriques. I? Mira... Però era un immigrant? No, home, un immigrant... no sé. Mira, era... si fa o no fa de la teva edat, quasi bé una criatura. Explicava que el barri era molt diferent i que les cases creixien cap amunt, sense permisos ni res i tal. I a poc a poc tota la muntanya es va anar omplint de barraques amb la gent que arribava. I per cert, ell hi va viure amb una d'elles un cop acabada l'exposició. Però per què no va tornar a casa seva, avi? Ai, filla, és que eren molt pobres i allà baix no hi havia feina. Ell aquí, mira, anava fent cosetes i se n'anava sortint. I quan podia enviava alguna de diners a casa. Ah, vale, com fa el pare amb els altres avis? Home, no, igual no és. No. Xx, tu calla. Sí que és igual, Tània. Sí, és igual. Però sobretot es va quedar perquè es va enamorar. I això, avi? Mira, és que no estic d'humor per històries. Oh, ai, vinga, explica. Explica, Ah, el meu pare estava enlluernat pels canvis. Era una època d'esplendor i de coses noves. La Segona República, l'Exposició Universal, ai, el Paral·lel... Bien, bien. Oye, mira,
Este sitio se llama el Teatro Arnau, de los mejores de la zona. ¿Dice? A mí esto no me da mucho, quita, quita, ¿eh? Vamos, Pepe. Es que tampoco tengo dinero, estoy pelado. Vamos, Pepe, te doy un grito. ¡Vamos! Me he enamorado. Hay la bella durita, la más bella del mundo.
Todas me han gustado. ¿Qué? A mí, sinceramente, son un poco frescas las cosas como, es, como son. Son muy frescas. Tú no serás cura, ¿no? Me he enamorado. Uy, uy, uy. Tú cura no eres, ¿eh? Pero un poco burgués sí que serás. ¿Por qué lo dices? Mira, esa chiquilla es hija de uno de los propietarios en una de las fábricas del pueblo SIC. ¿No? ¡Pero es preciosa! ¿Dónde vive? Que no, que no, que te la saques de la cabeza. Pero no. ¿Tú la has visto? Ay, Dios, te la voy a doy. ¿Pero qué iba de esa? I no hi va haver manera. No se la podia treure del cap. Va esbrinar on vivia i es va fer passar per jardiner fins que la va conèixer. Es van enamorar a primera vista. Però no ho van tenir gens fàcil, perquè el Pepe era pobre, immigrant i gitano. Però vols callar? Era gitano el teu pare? Què gitano? Home, que havia de ser gitano? No, home, no. L'àvia el que volia dir és que era... No sé com explicar-t'ho. Moreno. És que no sé, no te n'has d'avergonyir de res. Ja prou! Manuel, és que no o no explico res més, home. Vinga, seu, home, no t'exigis. Vinga, no t'exigis. Vinga, vinga, seu. Vinga, seu. Vinga, seu. Bueno, i què va passar amb els teus pares? Doncs això, que s'havien de veure d'amagat perquè els pares d'ella no ho veien bé, això de que fos estranger. Ah, com vosaltres amb el papa? Que no és el mateix. Mira que és impertinent aquesta nena, eh? Sí, que és el mateix. És el mateix. És el mateix, Tània. Però més que tot es va quedar perquè es va enamorar. I què van fer? Es veien d'amagat. A on? Pues on vols que sigui. Allà, a la barraca del Pepe. A la barraca? Sí, però era molt complicat, perquè els pares d'ella la vigilaven contínuament. Imagina't, ella fins i tot es disfressava per anar-lo a veure. O sigui que... I així van estar un temps veient-se allà, a les barraques. A ver, tranquilo. Usted venga conmigo. Voy, voy. A ver, sin correr. No, no te preocupes, que no corro, no. Ahí, ahí me tengo que sentar. Aquí, venga. Sí, aquí. Ah, ya estamos. Oh, que te canso. Pepe, chiquillo, ¿qué hace ahí tan mustio? ¿Lo que pasa? Que tiene una cara de palo.
Chiquilla, ¿cómo va eso? Pero sí, ata. Venga, a curar tú, que dentro de nada hacemos la fiesta, ¿eh? Que está a puntico nacer niño. Padre, qué guapo le están dejando. ¡Esa, José! Tanta agua y tanto jabón, está dejando la cara más arrugada que un niño chungo. ¡Manía! Mira. Papá, si quiere estar quieto, porque así no puedo, no puedo. Niña, eres más lenta, como dicen en mi pueblo, que el burro de Alblá, que anda un paso para adelante y luego echa dos para atrás. Que no puedo, papá, que se lo he dicho, déjeme afeitarlo. Niña, cuidado, cuidado, el bigote ni tocarlo, ni tocarlo, eso es sagrado. Ya está bien de quejarse. Hombre, tanta queja, saborido que está. Venga, se acabó. Que nos vamos a comer un pucherito rico, rico, Te quiero ver contento. Se acabó, se lo quito todo y anda, y así, echa. Pero madre, lo acabó. Pero no ves que te acaba de pegar tu hermana. Rene, tienes pelo muy sucio, ve la Niña, venga, vamos a bailar, que el niño la Juana está saliendo. Volveremos a ver.
ets un angelet que m'envia Déu. El besa la cara, el besa el front. Petons d'una mare, lo més gran de... Va passar? Es van casar? Què van dir els pares d'ella? Sí, es van casar, però encara van trigar un temps. Però per què? Uns mesos després d'aquells tres dies de bombardejos horrorosos, les tropes de Franco van entrar a Barcelona. Però Franco era bo, no? Però què diu aquesta nena? Que si Franco era bo... Però què us ensenyen a l'escola? Això cada dia no està sabia, pitjor. No t'excitis, home, encara t'agafarà un atac de cor. Ai, nena. En Franco era un dictador. I van ser 40 anys de repressió i de censura. Si ho sabré jo. Però, àvia, què vol dir censura? I per què ho saps tu? Pas a pas, nenes, pas a pas. Ara us ho explicaré. Però primer us he de dir que els pares de l'Eulàlia van morir en aquells bombardejos. Sí, ma mare, l'Eulàlia, estava molt trista i se li feia molt difícil viure amb aquelles condicions i sense la seva família. A més, cada cop faltava més el menjar. Per sort, la gent era molt solidària i els van ajudar a fer una casa més forta. I quan van poder... Es van casar allà, a la iglesia de Santa Madrona. Al cap de poc temps va néixer el vostre avi i amb molta feina de la seva família van anar tirant endavant. Vale, tot això està molt interessant, però, àvia, no anaves a explicar d'on surt aquesta foto? Ai, però per on començar? Ai, comencem pel dia que ens vam conèixer. Te'n recordes? Per cert, estàs tan guapa com aquell dia. Mira, era cap a final dels anys 50. I estàvem a punt de començar un espectacle. Vinga, nenes, vinga, que comencem. Preparada. Ei, aneu venint, aneu venint. Vinga, sí, sí, salero. Vinga, Antonia, Antonia, vaya terminando con el maquillaje, eh? Empezamos. Vinga, busquem-se aquí. A puntos. I la Mari, que no vingui, la Mari. Aquí sí, però espera't un moment, eh? Vinga, va. A veure, sonrises, eh? Vull contentes, eh? Amb alegria, amb alegria. Vinga, Mari! Un segon, sisplau. Mari, quina moment, per favor. Un segon. Mari, collons, que t'estic cridant. Mari! Què? Va, hombre. Vinga, tu digues, què vols fer de pressa? Mira, Mari, estic amb poc. Per què? Doncs perquè m'hi entrarà que avui venen els de la censura franquista. I ara què ets que volen? Què volen? Lo de sempre. Venen a veure, segons diuen, si l'espectacles d'interrupció enamoren pública. Ara Maria Puríssima Santíssima. Mari. Què? Què? Sobretot, no fotis cap per veritat, eh? Que aquests tenen molt mala llet, eh? I per menys de 5 cèntims ens empapem. Què remenes ara per aquí? Què remenes? Puja l'escola, home, que ensenyes tot de la pitrera. Mare meva. Sap què, senyor director? Ho tinc de seguir. Sortiré per tirar la monja. Què t'hi sembla? Collons, Mari, tampoc no és això. Home, no és això, no és això. Potser per fer massa amb la massa. No, que no veu que sóc una bebé. Ja ho sé, que ets una vedeta, ja ho sé, ets una vedeta, la més maca, la més simpàtica, la millor. Però mira, quan tu puges a Vidal, perds l'oremus. I t'engresques, t'engresques, i avui s'engresca, i t'engresques, i està organitzat el menú. I avui, Mari, amb aquests aquí, acabem tots al quart de l'hi. Això que dius
Jo tranquil. Jo tranquil, però em pots fer poc una cagada. Vinga, circula, anem a començar. I digue-li a les noies que vagin amb cuidado. Ara vaig sense fer una cosa. I tu, Mari, Mari, no et passis ni un pèl, eh? Que te la jugues avui, eh? Mira, mira el que tenia que fer. Ah, amb el guitarrista, quina, tanta pressa. Me cagis la mà. Hola, guapo. Ara ja no guitarra. Jo sóc el Jaume, eh? Déu se'n col·loca. D'aquí era el que us has fet. Déu se'n col·loca. I això és una bona guitarra? Bueno, pots fer una miqueta? Mari, Mari, talla ja, eh? Talla. Vinga, vinga. Vinga, va, posa't aquí, vinga. Que comencem, eh? Que comencem. Vinga, amb alegria. Recordeu, eh? Un, dos, pom. Un, dos, pom, eh? Un, a l'acabar el primer acte, un, dos, pom. Ai, Mari. Molt bé, així, perfecte, eh? Perfecte. També, una altra vegada. Aquí. Ai, dona. Ara què fas amb el vestit? Res, ja està, ja l'he posat bé. Aquí, no. Sí? Preciosa. Oh, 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 oh. Sempre no penses en nada. Collons, quin personal que tinc, quin personal. Aquest Paquito és de por, eh? Sempre està a l'inòpia. Bueno, vinga. Preparades? Rieu totes? Una sonrisa per a la premsa! Ole! Bienvenidos, damas y caballeros. Espero y deseo que gocen de una inolvidable velada en compañía de las bellísimas señoritas de nuestro grupo, las diosas del Olimpo. Ei, de la marinera las nenas, eh? Uns bombonets, guapes, simpàtiques, ho tenen tot, tot. I presentando a la maravillosa, a la seductora, a la electrizante. Señoras, caballeros, un gran aplauso para nuestras guapísimas coristas y para nuestra gran vedette, Mari Mistral. Para gozar de la vida no hay nada mejor, ya lo vais a ver.
la vedette de un teatro de revista. Empecé siendo corista y como soy chicalista, aquí me ven de vedette de revista. Tengo más plumas que nadie, lentejuelas que es lo bueno, y un montón de joyas falsas que de lejos dan el pego. Los hombres no me perdonan que no me muera por ellos, pero estoy loca por uno que estudia pa' financiero. Imagina't si porto una noia mitja espullada. Allà està! Cogedlo! Dona igual a mi a casa meva! Mamà. Hola. T'haig de demanar una cosa. Que tu saps, nen? Que... Ai, no, però ell! Que jo ja li explicaré. És que no sé ni com dir-li. Però, miri, és que ens passaré la policia. I ens hem vingut a amagar a casa seva. I, bueno, però anem a ser un momentet, no es preocupi. Per cert, bona nit, soc la Mari. Jo soc l'Eulària. Mira, mamà. És una artista del Paral·lel que s'ha saltat la censura i ara vés a saber què li faran si l'agafen. Ai, nen, no veus que això ens portarà problemes? Tu saps la feinada que fem per arribar a final de mes? I si fa un fora el teu pare, què farem llavors? Eh?
Hola. Hola, hola. Hola. ¿Qué es tanto grito? Mira, qué bonito. Pero, ¿y esta quién es? Es una artista allá del paralel. Mira, saps que mai m'ha agradat aquest mundillo? És que aquesta és a casa. Perdó, bona nit, sóc la Mari Mistral. Però què és això? És una vedet que s'ha saltat la censura, només que s'ha saltat la censura, saps? I per això tot l'endrenou que has vist al carrer. Sí. Però tu què hacías ahí? Ya veo, tocando la guitarra, otra vez. Es que este paso acabarás cantando canciones protesta y dejándote el pelo largo. Solo faltaría que encima te enamorases de una de estas. Pues ¿saps qué? ¡Me he enamorat d'ella! Això que dius és veritat? Perquè jo també em vaig enamorar de tu quan em vaig veure en el món de l'escenari. Mira, no, deixa'm un segon. Esto no es ninguna obra de teatro romántico. Así que, por favor, fuera. Però, papa! Fuera. Papa! Fuera! Però ho has vist? No te'n recordes. Com? Tu no tens memòria. No tens memòria lo difícil que va ser per nosaltres poder estar junts. Por ahí no vayas, que es muy diferente. Diferent? Vas a comparar? No veus que la història s'està repetint amb el nostre fill? Que l'únic que ha passat són els anys. No te n'adones, carinyo, no te n'adones. Potser tens raó. Va, anem-los a buscar. Anem. I què va passar? Ens vam amagar un quant temps al teatre que anem ara. Després la companyia em va fer fora i ja no em va buscar més. Cap d'uns dies vam fer les paus amb el Pepe i l'Eulàlia i vam anar a viure allà. Sí, fins que ens van fer fora a tots de les barraques. Nosaltres encara vam tenir sort que ens vam quedar aquí al barri, però van separar moltes famílies. Doncs a mi no m'agradaria que ens separessin de la meva germana. Sí, hola. Hola. Què era? Què tal? Sí, hola, hola, nena, sí. Bueno, encara esteu així? Ens estan esperant al teatre. No, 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 a mi no comptis, eh? Jo no vull anar. Jo, hi ha molta gent, estranya amb això del teatre i no. Ai, papa, ets molt pesat, eh? Tu ets un dels protagonistes, has de ser-hi. Vale, d'acord. Vinc, però jo no obro la boca, eh? Sí, va, tira, tira. Va. Ai, un momentet, nena. Dos minutets i ja ho tenim. Vaig a maquillar-me una mica i posar-me les sabates. Vinga, va, doncs. Ai, sí. Jo ja puc anar. Oi tant, dona, cal I jo? Que sí. I tant. Anem, vinga, nenes. Anem, que ens recordem. Papa, una cosa. Ara mateix ve el Mohamed. Sisplau, tinguem la festa en pau, eh? Avui és un dia molt especial i vull que tot surti bé. Sí, dona, sí. Mira, recordant la nostra història, m'he adonat de coses que... Hola, família. Ai, què tal? Hola, Mohamed. Com estem? Molt bé. Preparats? Sí, sí, sí. El gran dia? Sí. Què portes, aquesta caixa? Te va agradar. Un menjar molt ric. Ah, sí? Sí, sí. Que traigo de la botiga, eh? Cuscús amb carn d'elefant. Mm. Però quines porqueries que mengeu al teu poble! Home, hòstia, que és carn ecològica, eh? De bona. Ecològica, ni que ecològica, home. Vinga, va, Mohamed. No provoquis, que estàs sempre provocant. Jo, provocant? No. És ell que està sempre provocant. Va, però Mohamed, que no veus el que em costa mantenir la tranquil·litat en aquesta família? Sara, deixa. Si té raó... Què vols dir, que té raó? La primera vegada que li dones raó en anys. Au, oh, vinga, vinga, que fem tard. Hola, Mohamed! Hola, papa! Hola. Hola. Oh, que guapa, mama! Mireu, mireu què traigo. El fly de l'espectacle. Hola! Oh, què hi ha? Què ha quedat? Ha quedat molt, eh? Sí, han quedat molt xulos. Molt. Però vinga, va, que ens estan esperant al teatre. Sí, sí. Anem cap allà. Vinga, va. Benvinguts a tots i a totes. Avui estem molt contentes, perquè després d'anys de reivindicacions, de trobades i de reconstruccions,
podem inaugurar el teatre nou amb tota la seva esplendor. I és que hi ha moltes persones que han fet possible aquest fet. Diferents generacions que defensen el teatre, la cultura, més a prop que ningú. I que avui ha fet possible que estiguem tots aquí. Així que moltes gràcies. I bueno, parlant de persones que han fet possible aquest fet i de generacions, tenim aquí a dues persones molt importants, el Joan Manuel i la Mari Mistral. Un fort aplaudiment, sisplau. Bona tarda, veïns i veïnes. Com sabeu, aquest teatre em va acollir i em va donar ales per créixer artísticament durant molts anys. Per aquest motiu, és una gran emoció per mi compartir-ho avui amb vosaltres i amb el meu marit, el Joan Manuel. Un fort aplaudiment per ell. Bravo! Mira, veureu. A mi no se'm dona gaire bé això de parlar en públic. Així que us explicaré una cosa que m'ha passat aquesta tarda. I és que avui les meves netes m'han fet veure els meus orígens. D'on sóc i d'on vinc. I sí, nenes, el meu pare, com el vostre, va venir de fora a la recerca d'una vida millor. I no li va ser gens fàcil tirar endavant i estar amb la seva estimada, la meva mare. Com tampoc ha sigut fàcil per la Mari i per mi poder estar junts. I com tampoc els hi he posat gens fàcil a la meva filla Sara i al meu gendre Mohamed. Gràcies, família. Gràcies perquè avui m'he adonat d'un fet interessant. I és que la història no són retalls, sinó fils. Fils que ens porten fins al present, fins a aquest escenari. I és que avui estem de festa, perquè recuperem aquest espai teatral per tots els veïns i veïnes d'aquest barri. Avui és un gran dia. Que comenci la funció. Thank you.